Hola, benvinguts al canal Calidoscòpic. Aquesta vegada volem fer un vídeo reflexionant sobre les eleccions generals espanyoles del 23 de juliol de 2023. Aquestes eleccions han sigut convocades sortint d'unes eleccions municipals on el PP va avançar molt al PSOE i aleshores Pedro Sánchez les va convocar precipitadament, i com que en aquestes eleccions municipals va haver-hi una estratègia independentista en què molta gent va abstenir-se o va votar nul amb la papereta de l'1 d'octubre, doncs hem d'analitzar si en aquestes eleccions generals seguim amb el mateix patró o ens interessa més fer algun altre moviment que sigui més interessant pel moviment independentista. Anem a analitzar sense prejudicis totes les opcions amb els seus pros i contres per veure quines serien les millors opcions, no? Bé, primer de tot hauríem de veure si té sentit participar en unes eleccions espanyoles. Nosaltres som independentistes catalans, hem fet ja una descolonització mental, hem canviat de marc de referència, estem ja compromesos amb el procés independentista. Llavors, per què hauríem d'anar a participar en la política domèstica espanyola, no? No seria això un contrasentit? No ens hi sentim gaire abocats, no? Bé, potser és que mentre no siguem independents i seguim dintre de l'estat espanyol hauríem d'intentar participar-hi per poder-hi influir. Bé, no ens deixen influir gaire, i quan amb 23 vots independentistes més o menys de 350 doncs intentem condicionar alguna cosa, més encara quan exercim com independentistes, els nostres vots no els volen per res i fan les seves majories amb suficients vots que tenen, i quan sembla que sí que podem condicionar alguna cosa, en el fons també ens enganyen, i tot el que diem des del faristol, totes les argumentacions que fem, tampoc no ens fan ni cas, no? Bé, potser podria ser interessant anar a Madrid per, des del faristol, per exemple, doncs parlar català, no canviar el castellà quan la presidenta del Parlament doncs, així els indica, i d'aquesta manera doncs, fer-se expulsar del faristol per parlar català, no? Això deixaria molt malament a l'estat espanyol, potser seria una cosa per la que valdria la pena doncs, anar a Madrid i fer això, no? Bé, tampoc no sé si ens interessa del tot, perquè al final acabaríem aconseguint que s'hi pogués parlar català, que en el fons, a nivell, més enllà del nivell simbòlic, doncs tampoc és una cosa tan important, i encara podrien treure pit dient que són un país plurinacional, no? Bé, però si les hores en el Congrés no té cap sentit perquè no serveix per res, no ens escolten, per què hauríem d'anar-hi, no? Inclús hi ha la proposta de molta gent que diu que podríem fer el mateix que feia el Sinn Féin al Parlament de Londres, que és que no hi anaven els diputats independentistes catalans, no anar al Congreso de Madrid per deixar molt clar quina és la nostra postura, no? Bé, alguns diuen que sí, que hi hem de participar per impedir un govern de dretes, no? Bé, el 2016 Rajoy, que va poder formar un govern de dretes perquè el PSOE es va abstenir, i hi havia una majoria alternativa al PP, a Rajoy, com es va demostrar després en la moció de censura que se li va fer 2 anys més tard. Aquesta majoria existia, però llavors per què no era tan important evitar un govern de dretes, no? És que ara el PSOE s'ha acostumat a manar i el Pedro Sánchez vol continuar a la Moncloa? És això? Bueno, molt bé, d'acord, hi ha diferències entre partits, però tampoc que no ens aixequin la camisa, perquè tampoc no hi ha tanta diferència, excepte que uns posen anestèsia i els altres no, respecte als països catalans, no? Tots dos partits són espanyolistes a ultrança i, en tot cas, tot i saber les diferències, però també millor que no ens hi quedem hipotecats com si fóssim els únics que han de salvar aquesta possibilitat de govern de dretes, no? El que passa és que ara ja no diuen que ve la dreta, ara diuen que ve la dreta amb l'extrema dreta, no? És el que no podem arribar a tolerar un govern de PP amb Vox, no? Que això seria terrible. Bé, primer de tot crec que no hem de caure en la por, no? Reaccionar amb por ens podria fer reaccionar precipitadament i podríem sortir del foc doncs, per caure a les brases, no? Aquest govern del PP amb Vox, és a dir, els franquistes de tota la vida, amb els franquistes recalcitrants amb una capa de pintura, doncs no ens hauria d'espantar molt més que el que ens espanta a Espanya. Està clar que PP i Vox no seria un bon govern, però és que Espanya té aquest tipus de nacionalisme impositiu i amb diferents estils, però impregna tots els partits espanyols i per això de fet en volem marxar, no?
Després amb això de Vox, que és com l'afegitó que té la dreta, que és que clar, no és la dreta, és la dreta amb l'extrema dreta, no? Bé, Vox amenaça amb canvis molt dràstics, no? Volen suprimir les autonomies, volen eliminar el català de les escoles, volen eliminar els Mossos d'Esquadra, bé, volen il·legalitzar partits. Bé, tot això crec que és publicitat per motivar els seus possibles votants, no? Els seus potencials votants, que són gent que viu descontenta i que es deixa moure per l'odi. Aleshores, com més ponts generin i més ens escandalitzem, més credibilitat li estarem donant a Vox de cara a aquests possibles votants. Si en canvi els ignorem, doncs almenys no podran tenir aquesta credibilitat per via nostra, no? Perquè a l'hora de la veritat aquestes amenaces no sabem si les poden portar a terme, no? Moltes d'aquestes coses que volen canviar estan blindades o emparades amb lleis, estatuts, constitucions, hi ha majories a guanyar, i inclús si arribessin a tenir aquestes majories i amb un treball llarg de molt de temps anessin, que ens donaria temps a reaccionar pel camí, no? No és una cosa d'ara aquestes eleccions, sinó que si arribessin a poder provocar aquests canvis, doncs tot això no quedaria impune, tot això provocaria canvis, provocaria reaccions, provocaria canvis sociològics, no? A veure tot això que estan fent a les Illes i al País Valencià, a veure si no se'ls hi girarà en contra, no? Si els catalans tardem molt a fer la independència, potser al final la farem amb els valencians i amb els de les Illes Balears, no? I farem una independència de tots els països catalans de cop, no? En tot cas no sabem el que pot passar, però no hem d'actuar com si només nosaltres ens desagradés un govern de PP i Vox i haguéssim de fer renúncies, no? El PSOE i Sumar suposadament tampoc els volen, i per tant em sembla fantàstica la proposta de la CUP, no? Si Pedro Sánchez vol ser investit amb els vots independentistes, en aquest cas de la CUP, però si podrien sumar els altres partits, doncs que agafi un avió i des de l'ONU mateix anunciï que es convocarà un referèndum d'autodeterminació de Catalunya i que es reconeixerà el resultat, no? Si en comptes de fer això, cosa que no farà, perquè no vol ni tampoc pot, no? Ell no representa l'Estat, ell simplement, si fos, seria president del govern, però no de l'Estat, no de l'Estat en el sentit ampli, no? Per tant, si prefereix anar a noves eleccions, o fins i tot abstenir-se perquè governi el PP, doncs tot quedarà una mica més clar, no? I llavors, respecte a si queda clar que no ens hem de mobilitzar amb un sentit obligatori de responsabilitat ètica i moral, anar a votar, potser podríem fer això d'abstenir-nos, no? I tenim motius per sentir-nos enfadats els independentistes perquè sobretot no s'han mantingut units en la pugna amb l'Estat i és com si no s'hagués fet l'1 d'octubre. Hem tornat passes enrere cap a una política autonomista sota l'agressió contínua de l'Estat, que sí que sap que va haver-hi un 1 d'octubre i que no ens el perdona i que ens vol submisos i poder-nos destruir com a societat singular que és una nació, que som una nació, que tenim una altra manera de fer. Doncs si tot això ho poden destruir, aleshores sí, no? Però si no, ho tenen molt clar que tot això hi és, no? També, per altra banda, molta gent se sent enfadada també per un altre motiu, i és que es van sentir enganyats el 2017 amb el referèndum, amb la DUI, amb després anar a eleccions, no? Jo personalment aquesta part sí que no la sento així, no em vaig sentir enganyat perquè vaig entendre en tot moment que malgrat els missatges que lògicament enviaven cap a Espanya, el 2017 els polítics catalans no tenien la idea d'intentar la independència amb una DUI i després defensar-la al carrer. No era aquesta, crec, l'estratègia, i si mirem bé es veia per tots cantons, no? El que pretenien és fer molta mobilització per acabar que la Unió Europea forcés Espanya a negociar, que és una cosa que vam estar a punt d'aconseguir, però com que el moviment el 3 d'octubre es va retirar dels carrers, doncs aleshores la Unió Europea al final va acabar cedint una mica les pressions espanyoles, no va fer cap moviment, a veure si això es reconduïa internament, no? En tot cas, com deia, sí que ens podem sentir enfadats perquè no s'han mantingut el pols amb l'Estat i perquè hi ha hagut alguns partits, en concret Esquerra Republicana, jo crec que podem dir noms, han pretès condicionar ells sols, sense acordar amb els altres, el camí del moviment independentista i ens han conduït una mica a una desmobilització
perquè si un dels grans partits independentistes se'n retirava de la pugna, doncs aleshores el moviment, que ja li costa fer aquesta pugna, no es podia plantejar seriosament fer res més que reconduir-nos a una renúncia de facto, no? I van dir doncs, això, que es deixava, es postergava la independència fins almenys 20 anys, no? També llavors ens van portar Esquerra Republicana a pactar amb el PSOE, intentant forçar-los en una taula de diàleg, que era evident que no s'arribaria a res amb un carrer desmobilitzat, doncs, per ells mateixos, no? Per tant, si els partits independentistes han fet això i nosaltres els seguíssim votant, seguirien doncs, parlant d'independència, fent moltes al·locucions, però sense fer res concret i avançar cap a la independència per la por que li tenen en aquest estat sàdic, que és el veritable culpable, el fet de que no pugui haver-hi un procés democràtic fàcil cap a la independència és perquè l'estat espanyol està fent un paper totalment inacceptable, però aquesta por que intenten generar doncs sembla que l'estan recollint els partits independentistes. Per tant, feia falta que en algun moment els demostréssim que no ens sentim obligats a votar-los com a opció menys dolenta i que podem deixar-los de votar, encara que no tinguem cap alternativa si ens estan doncs, enganyant, no? I per tant els podem castigar a l'únic lloc on se'ls pot castigar als partits polítics, que és a les urnes, no? De manera dolorosa, perquè castigant-los a ells també ens castiguem a nosaltres mateixos i enfortim els nostres enemics. O sigui, és una cosa, no hi juguem, no? És una cosa molt kamikaze, però s'havia de fer perquè els partits agafessin por al poble, no? De fet, a les eleccions municipals, Esquerra Republicana, el partit més autonomista, que més ha desmobilitzat, no? Que ha parlat de postergar fins a 20 anys la independència, doncs ha perdut 300.000 vots, no? Però han aprofitat aquest anunci precipitat d'eleccions per evitar l'autocrítica. De totes maneres, si ara tornen a baixar a les generals, doncs sí que hauran de fer autocrítica, rellevar lideratges, i això pot portar a poc doncs, a buscar una entesa amb el moviment independentista per bastir doncs, una estratègia diferent, consensuada i així, no? També la CUP i Junts han perdut vots i han reaccionat poc encara. També no han fet molta autocrítica, però almenys han anunciat que no investiran a Pedro Sánchez si no reconeix la sobirania de Catalunya, que és com dir que no l'investiran, no? En aquest sentit, considero que l'abstenció independentista, o fins i tot millor la papereta de l'1 d'octubre com a vot nul, doncs ha estat encertada a les eleccions municipals, ha fet el seu paper que necessitàvem fer, i també tindria sentit en el 23 de juliol, no? Perquè la campanya doncs, el que busca és castigar els 3 partits independentistes, que treguin menys vots, que treguin menys escons i que tinguin menys diners. I sobretot seria efectiu amb Esquerra Republicana, que els faria doncs, un segon revés. Junts no va ser tan perjudicada a les municipals, però també li podria fer efecte una abstenció en aquestes 23 de juliol, i la CUP inclús podria quedar fora de Madrid, no? Per tant, ens asseguraríem que els partits rebessin un missatge clar i no poguessin fer l'orni, no? De fet, una de les primeres crítiques que se li fa a l'abstenció és que s'estaria facilitant un govern de PP i Vox. Això és fals, perquè si els partits independentistes no tenen molt vot a Catalunya, el partit que sortiria més beneficiat proporcionalment, també una mica PP i Vox també traurien alguns escons més que els que traurien si els independentistes anéssim a votar en massa, però proporcionalment seria el PSC el que trauria més vots i per tant el PSOE, no? Per tant, no seria veritat això. I també hi hauria una altra cosa útil d'aquesta abstenció o vot nul amb la papereta de l'1 d'octubre de cara a les eleccions catalanes. S'està veient, analitzant, i no és tan fàcil potser, fer un quart espai, la llista cívica de l'ANC, que pogués rebre la confiança dels que desconfien de la tria de partits independentistes, no? I així no perdre força. És veritat que ja ens ho diuen els escocesos, no? Allà tenen un sol partit independentista i aquí en tenim 3, no? Aleshores, per la llei de Hone, això no té tanta productivitat a nivell d'escons, però i encara un quart partit doncs, o més partits doncs, seria encara, en aquest sentit, sembla que no és molt lògic, però si tu has de tenir 3 partits i molta gent que no els vol votar perquè no hi confia, més et val tenir un quart partit que almenys recollir aquests vots
i que no acabin sent en unes eleccions catalanes també abstenció, no? Per tant, donaria força a la idea que nasqués aquesta llista cívica, que em sembla que és una cosa que fa falta, no? I a més aquest partit podria crear una veritable il·lusió que em sembla impossible amb la tríada actual i per tant també l'abstenció o vot nul en aquestes eleccions generals ens serviria per les eleccions catalanes, que sí que són potser més representatives i més que ens poden involucrar realment més, no? Llavors, a banda de no tenir a Madrid una veu que no ens escoltin, quins altres, quines coses tindria dolentes, no? Aquesta abstenció o aquest vot nul, no? Doncs em sembla que perdríem una cosa que és bastant valuosa, que és que no podríem mostrar al món un alt percentatge independentista, no? Que comuniqués que el moviment doncs, no s'ha desinflat i persisteix, no? Crec que això és important a nivell extern, cap al món i també cap als espanyols, que ningú pensi que això s'ha passat pàgina, el problema segueix i segueix fort, això és important que ho transmetem, i també a nivell intern crec que és important perquè ens dona al moviment independentista una sensació de fortalesa o de debilitat, i també els ciutadans catalans també com percebrien el moviment independentista, no? Per tant, crec que això és una cosa que es perd, el diluir el vot en partits, abstenció, vot nul, crec que perdem això, però bueno, podria seguir sent una opció vàlida i necessària, una cosa no treu l'altra, no? Llavors, clar, el que potser sí que es podria intentar és una mena de vot que contingués les virtuts de l'abstenció vot nul i que no tingués els defectes de l'abstenció vot nul i que servís per visualitzar que l'independentisme té força. Evidentment, si tothom fes un vot nul, aquí també es visualitzaria en el vot nul massiu, doncs, que hi ha aquesta força, no? Però com que no serà massiu això, tal com estem arribant-hi, doncs potser hi hauria una altra manera de visualitzar que seguim sent un moviment molt fort i que al mateix temps un tipus de vot que ens permeti un moviment que sigui audaç i estratègic també, no? Que no sigui només en clau interna nostra d'arreglar el moviment independentista, que és una cosa de per si doncs, prou important, no? I bé, la proposta que faig és no votar Esquerra Republicana assegurant-nos que rep una segona patacada i reacciona, no? Això tindria les virtuts o sigui, seria com el que indiquen doncs, la campanya de l'abstenció és perjudicar els tres partits, doncs almenys sí que perjudicaríem el partit que més ha sigut que més ens ha defraudat, no? I no contra Esquerra Republicana, sinó tot el contrari, per salvar Esquerra Republicana, perquè necessitem una Esquerra Republicana compromesa amb la independència i valenta com ho havia estat fins al 2017, no? Però això no arribarà si no es reformula pel seu bé i pel del país, no? I a més en un país, amb un viatge d'esquerres com és a Catalunya, doncs un partit com Esquerra Republicana hi té un gran paper a fer, però no com estan funcionant fins ara, no? Al mateix temps, i també contradient la campanya que voldria també castigar no només Esquerra sinó Junts i la CUP, nosaltres podríem castigar Esquerra Republicana i en lloc de castigar CUP i Junts, al revés, serien els que podríem votar segons la ideologia de cadascú, no? I d'aquesta manera podríem seguir visualitzant un independentisme que segueix en pugna i al mateix temps no cedir la nostra força al Partit Socialista, no? Però alhora seguiríem mostrant una actitud molt crítica que es visualitzaria en la caiguda de vot d'Esquerra i que Junts i la CUP també els espantaria aquest vot de càstig perquè funcionaria com un avís cap a ells, no? Que si a Madrid ens fallen i investeixen a Pedro Sánchez, doncs això els acabaria afectant a ells també a les eleccions catalanes i amb aquesta mateixa capacitat d'organització i de decidir on posem els vots o on no, doncs a les eleccions catalanes serien escombrats la CUP i Junts, no? Per tant, això podria funcionar bé, no? Tot i que per què Esquerra i no Junts i la CUP? És veritat que Esquerra és el partit que més ens ha descol·locat, no? Ha tingut por a l'Estat, ha volgut governar, ha tingut moltes ganes per tocar poder i per fer coses, per fer polítiques, no diguem que només volen governar, però potser fer una política molt independentista bona que guanyi adeptes i
i per una competitivitat visceral que hi ha hagut cap als seus rivals. Però Junts i la CUP també ens han fet enfurismar i també no són, ningú diu que siguin perfectes, i també els podríem fer blanc de la nostra ira, però votant-los és una manera de no perdre l'energia per part d'un moviment que no en té molta d'energia i que no la pot malgastar davant d'un adversari tan fort i que ens fa la guerra, i menys encara donar-li més força, no? A més, el càstig no hauria d'anar contra els partits, sinó que contra el que han fet malament els partits, no? És normal que sentim ràbia pel que fan i és normal que vulguem expressar-la, però al final necessitem que aquesta ràbia sigui útil per provocar canvis i no que només sigui una ràbia destructora, no? Llavors, crec que fem bé llançant missatges d'advertència, com el de l'abstenció i vot nul, però també hi ha un principi de realitat, i fins que no puguem fer néixer una cosa nova, com la llista cívica, per exemple, que pugui ser millor, doncs hem de partir de la realitat que tenim, no d'una realitat ideal que no tenim, no? Els pobles que han guanyat la llibertat, per exemple el poble irlandès, ha tingut fortes lluites internes i tot i això ha arribat a poder-ho fer, no? Perquè havien de partir del que eren. Si volem alliberar el nostre país, ho haurem de fer partint del que som. I per què podria servir llavors tenir força a Madrid? Quin seria el moviment audaç o estratègic, no? Bueno, les enquestes diuen que el PP i Vox podrien tenir una majoria absoluta, però sembla que PSOE i Sumar apel·laran a la por i segurament retallaran aquest avantatge, no? De manera que fàcilment es donarà la situació que cap dels dos blocs arribarà als 176 escons de la majoria absoluta, no? Llavors, inclús és possible que el bloc PP-Vox sigui més alt que PSOE-Sumar. Per tant, si PSOE-Sumar vol poder guanyar, doncs necessitaria els vots de quasi tota l'oposició, no? I aquí, si Junts i CUP s'han compromès a no investir Pedro Sánchez i arribessin a uns 12-14 escons entre els dos i Esquerra Republicana hagués baixat molt, és possible que no hi hagués cap investidura possible i aleshores, Pedro Sánchez, veient que quasi ho té a tocar, podria acceptar que hi haguessin unes noves eleccions i no ajudaria a investir el PP, no? Però, clar, perquè això sigui cert, necessitem que Junts i la CUP es comprometin molt seriosament amb aquesta posició i també que Junts asseguri que té els seus controlats, no que passi com a la Diputació de Barcelona, que 2 alcaldes de Junts van acabar ajudant a investir una presidenta de la Diputació del socialista, no? Però bé, diu Míriam Segura que ho han treballat bé això i que tenen uns diputats que no els hi farien això, no? En tot cas, en unes noves eleccions, què passaria? Doncs possiblement els vots entre partits variarien una mica, és possible que alguna gent de Sumar passessin a votar al PSOE per assegurar que el partit gran rendibilitza més els seus escons, i igualment amb Vox, no? Molta gent de Vox potser acabaria votant al PP a veure si apostant pel partit gran, però en els blocs és possible que quedés bastant igualat, no? I a més, tota la gent independentista que en aquestes eleccions no haguessin acabat votant ni cap partit, diguéssim, s'haguessin abstingut o haguessin votat nul, al veure aquest bloqueig que podrien exercir els partits independentistes, és possible que s'assumessin també aquesta estratègia, veient que pot perjudicar això, el règim del 78, no? Aleshores podríem arribar inclús no 12-14 escons, sinó 20-25 escons, no? Amb Junts i la CUP, no? De manera que es podria tornar a impedir la formació de qualsevol govern, no? I impedir sobretot que Pedro Sánchez pogués ser investit. I arribat fins aquí, amb molt soroll mediàtic a Europa i tal, és possible que el PSOE acabés permetent la investidura del PP abstenint-se, i al final Espanya podria arribar a formar govern, és a dir, no podríem arribar a bloquejar el govern espanyol in eternum, perquè ells, PSOE i PP, tenen la clau de la governabilitat, no? El que passa és que tot això es donaria d'una manera que beneficiaria bastant el moviment independentista, no? A banda que tallaria l'entrada de Vox al poder, perquè ja amb l'abstenció del PSOE el PP en tindria prou, s'evidenciaria per tothom que PP i PSOE no són antagònics, no? Són dos partits de dretes, un més conservador, l'altre més modernet, però igualment neoliberals, i sobretot nacionalistes espanyols pel que fa al País Basc i sobretot Catalunya, no? Fins ara l'independentisme ha sortit molt beneficiat en aquestes tessitures en què s'ha evidenciat que el PSOE és el mateix que el PP o que funciona pràcticament igual en aquests temes, no? Això va passar amb l'Estatut
va ser l'inici del moviment independentista, i també amb l'1 d'octubre i el 155, no? Quan Espanya i quan Catalunya perd l'esperança de que el PSOE pugui canviar Espanya, doncs sí que sentim els catalans la necessitat imperiosa d'esdevenir independents, no? També podria passar una altra cosa, que és que realment no hi hagi aquest empat i PP-Vox guanyi sense que el PSOE l'hagi d'ajudar. Llavors la política segurament es tensaria, caldria lluitar, però ho hauríem d'entomar com una oportunitat, no buscada, no desitjada, però igualment podria ser una oportunitat que no hem de desestimar, que ens pogués també permetre avançar, no? L'inconvenient seria que alguna gent seguiria pensant que quan l'esquerra espanyola tornés al poder hi tornaria a haver esperança, no? Ens surt més estratègic i útil fer emergir aquest pacte PP-PSOE por responsabilitat d'Estado, no? I guanyaríem, perquè posaria en evidència que no hi ha cap solució dintre de l'estat espanyol, no? No és el quan pitjor millor, que amb el que alguns volen desacreditar-nos, sinó que si volem que el poble català es mobilitzi, cal que pugui veure la veritable cara de l'estat espanyol, i nosaltres no l'hem de fer aflorar, no hem de pas permetre que es puguin camuflar, no? En definitiva, que hem de saber triar en cada moment què és el que pot ser més útil pel moviment independentista. Les eleccions municipals van servir per enviar un missatge potent que tothom ha pogut llegir. Els hem dit als partits: no ens teniu segrestats, i si renuncieu a la independència us penalitzarem ara o en qualsevol altra ocasió. El missatge ja està dit, crec que per molt que ningú digui sí, l'hem rebut, tothom l'ha rebut, i dintre dels moviments, les cúpules i la gent que dona suport a aquestes cúpules o no, l'està tot reflexionant això, sobretot si ara hi ha segones patacades. I a les eleccions generals crec que podem bloquejar l'estat espanyol durant uns mesos, no? Això ens permetria fer molt soroll a nivell internacional, ens permetria explicar que no volen donar-li una solució perquè volen impedir de tota costa el moviment independentista, i també li faríem por a la Unió Europea mostrant que podem desestabilitzar l'estat espanyol, un membre de la Unió Europea, i també sobretot acabar mostrant que el PP i el PSOE són el mateix en el fons quan es tracta dels catalans, no? Per tant, això crec que seria el que seria bastant interessant en aquestes eleccions generals, i després, a les eleccions catalanes, quan vinguin, crec que es tractarà d'elevar encara més el passat 52% de vot independentista, amb tots els partits que s'hi presentin, Junts, Esquerra, la CUP i la Llista Cívica i altres, permetre visualitzar que estem aquí i posar les bases fermes per tirar endavant el nostre procés d'alliberament, un procés que està sent tortuós, una mica caòtic, però crec que ja imparable a nivell històric. Ja anem cap per avall, el que passa és que cap per avall en el sentit que ja està fent-se a poc realitat, no? El que passa que evidentment no serà fàcil, no serà ràpid, ni tampoc serà indolor, com algunes vegades algú havia pensat o ens havien fet pensar, no? I fins aquí aquest vídeo de Calidoscòpic. Si us ha agradat i el voleu compartir, estarem molt contents de que així sigui, i en tot cas ens veiem a la pròxima. Adeu, fins després.